Em dic Quique Bordes i tinc 6 anys. El que volia aprendre una mica més a pilotar. Passar-m'ho bé i divertir-me. Sí, a lliçar. Ja s'ha acabat el campus, què t'ha semblat? Bé. Bé? Com has corregut avui? Bé. Bé? Sí. I la setmana en general, què tal? M'ha passat molt bé. Sí. I m'ha agradat molt. De què has après més? De les classes de mecànica, de les classes d'educació viària, de què? Dels vídeos que t'han posat? Dels vídeos. Sí? Quin vídeo? El del Goofy? Sí. Sí? Escolta'm una cosa, de què... Què t'ha agradat més del campus? Conduïm els cars, no? Conduïm els cars. Has conegut amb els nens aquí? Sí. T'ho has passat bé? Sí. Canviaries alguna cosa del campus? No. No? Tot bé? Sí. Repetiries un altre cop? Sí. Sí? Sí.